A Mi Electromoder Hogar tenim el que no trobaràs enlloc més al mercat: criteri professional, consell i servei tècnic. Troba'ns a Tortosa, al barranc dels Caputxins, número 14. Normalment sempre me gasto el mateix, llavors seguirem en la línia. Normalment sempre penso en a cadascú que li pot agradar més i si pot ser el menys materialista, pues millor. Doncs el 90% ja el tenim fet. Ara falta les quatre cosetes d'última hora. Sempre deixem alguna cosa per última hora, sempre. Doncs sobretot aparells electrònics, colònies per a les dones, joguines no perquè no en tenim nens petits, però un moment això, aparells electrònics sobretot. Coses que necessitem, roba o alguna tolleta que no necessitem però ens agrada molt. Sí. I això, no sempre sou d'última hora? Sí, sempre. En algunes coses sí, en algunes coses sí. Bueno, pues más que nada para los niños, después los mayores, pues pequeños detalles de utilidad y eso. No, yo creo que más o menos igual, siempre hay un límite para gastos. Y nosotros ya, incluso en noviembre, ya teníamos muchas cosas compradas. Depèn, jocs, depèn de cada... Quasi sempre sóc d'última hora.